El beisbol és un esport de conjunt jugat entre dos equips de 9 jugadors cadascun. Està considerat un dels esports més populars dels Estats Units, Japó, Canadà, Corea del Sud, Taiwan i Cuba. Es juga en un extens camp de gespa, tot i que hi ha un parell de zones que són de terra. Per la seva part, el softball és descendent directe del beisbol i se'l coneix també en alguns jocs com a bola tova, com una manera de distingir-lo, però s'hi diferencia en la mida de la bola, la forma del bat, la mida del camp i petites parts del reglament. El béisbol i el softball, que són les dues modalitats que té la Federació Catalana, consisteixen, és un esport d'equip, un esport de defensa i atac. És molt important que en la defensa hi hagi suficients jugadors, juguen 9 contra 9. Es juga per entrades, les entrades vol dir que van un equip a la defensa i l'altre a l'atac i després es canvien, després l'altre va a l'atac i l'altre a la defensa, i això canvia cada 3 outs, 3 eliminats. I la missió és anar fent carreres, el que al futbol serien els gols i en el bàsquet les cistelles, doncs en el béisbol són les carreres, i s'intenta que els batejadors, és una lluita entre els batejadors i el llançador. Val la pena incidir una mica més en les diferències entre el béisbol i el softball, per evitar dubtes al respecte. Aquí a Catalunya i a la resta del món existeixen les dues federacions internacionals, el béisbol per un cantó i el softball per un altre. Nosaltres aquí a Catalunya tenim el béisbol i el softball tot junt. El béisbol és l'esport que practiquen majoritàriament els homes, tot i que algunes dones l'han practicat en alguna vegada i en alguna pel·lícula s'ha pogut veure, la majoria de vegades és pels homes. I el softball, aquí a Catalunya, majoritàriament és per les noies o per les dones. Les diferències són molt poques, però sí que realment, si veus un partit, acabes veient que hi ha bastanta diferència. El softball és un joc molt mogut, és un espai més reduït, el camp és més petit, i la pilota és una miqueta més gran, no perquè sigui més fàcil a l'hora de batejar, sinó perquè és com si es considerés com un altre esport. El llançament de les noies és un llançament per baix i el llançament dels nois és un llançament per dalt del braç. A part d'això, poques diferències més hi ha. Són petites regles, però tot es juga igual. L'objectiu del joc en el béisbol és colpejar una pilota amb un bat, desplaçant-la a través del camp i córrer pel camp intern de terra buscant assolir la major quantitat de bases possibles fins a donar la volta a la base des de la qual s'ha fet aquest cop de bat i aconseguir anotar una carrera o cursa. L'equip que anota més curses durant un partit és l'equip que guanya. Aquí els jugadors com a implement utilitzen el bat, amb edats grans utilitzen el bat de fusta, amb edats més petites s'utilitza el bat metàl·lic, és per seguretat. Els homes grans poden batejar la bola molt més fort i utilitzen bat de fusta perquè el bat de fusta és menys perillós que el bat metàl·lic. Com he dit, l'ofensiva es tracta de batejar, intentar que la defensa no pugui agafar aquests bateigs i així fer les carreres. Com ha dit el meu company, qui fa més carreres és el que guanya. Dos elements a explicar i aclarir són els strikes, segur que n'heu sentit a parlar alguna vegada, i les regles d'eliminació del llançador i el batejador, que hi van molt relacionades. Els llançadors, per eliminar el cada batejador, té tres strikes. 3 strikes és quan la bola passa entre els genolls i els colzes i quan el batejador passa el bat i no li dona la pilota. Quins beneficis aporta la pràctica del béisbol o el softball? Què hi guanyem? Què potenciem? És un esport que no requereix tant a nivell físic, sinó que més a nivell tècnic i sobretot psicològic, perquè és un esport que has d'estar pensant moltes vegades abans que passi la jugada. El béisbol pot començar-se a practicar de ben petit i aquells que ho han fet així en destaquen el benefici que els ha comportat. Des de petit em va agradar, ja que els meus germans el practicaven i em vaig aficionar d'aquesta manera. Aquest any he entrat a l'Institut Joaquim Blume, en el qual entrenem cada dia, al matí entrenem allà i a la tarda anem a entrenar al club i això es notarà al final quan acabem el curs i es nota a l'hora de jugar l'entreno diari.
el béisbol em va arribar perquè tota la meva família ha jugat, el meu pare va ser jugador, després entrenador i després va ser durant un temps president de la selecció catalana i tots els meus germans han jugat i sóc el més petit de la família i vaig néixer ja, diguéssim, amb una pilota i un bat i sempre he jugat i no m'imagino la meva vida sense el béisbol. Sempre tindré un petit temps pel béisbol, encara que tingui exàmens, sempre tinc béisbol. Amb el béisbol desconnecto de tot. És un altre món, és el meu món, diguéssim. A Catalunya, la Federació Catalana de Béisbol i Softbol coordina totes les activitats i iniciatives d'aquests dos esports, així com els seus clubs, àrbitres, tècnics i esportistes federats.